Sabies que l'estetoscòpia ens ajuda a decidir en cada moment quina tècnica de drenatge bronquial pot ser més efectiva? I recordes aquest diagrama? Aquí està dibuixat una simplificació d'aquest pulmó en 3D, on tenim tots els alvèols junts i els bronquis més llunyans, els bronquis intermitjos i els bronquis més proximals a la sortida. Quan sentim cruixits a simple oïda, que sense veure estetoscòpia sentim cru-cru, cric-cric, crac-crac, vol dir que el moc està molt a prop de la sortida i el que hem de fer són tècniques d'expressió forçada, com una tos. Si el moc està a la zona intermitja, acostuma a fer uns sorollets que són com a cruixits gruixuts, com si trepitgéssim fulles, però sempre allà només els escoltarem amb l'estetoscopi. I això vol dir que si tenim aquests cruixits gruixuts per culpa de mucositat, que pot ser per altres coses, però si és per mucositat, el que hem de fer són tècniques expiratòries lentes o allargar l'expiració. I si el que tenim és un problema a nivell del pulmó profund, en els bronquis més petits i en els alvèols, a vegades no sempre aquests cruixits fins que sentim no són realment mucositat, però sí que ens indica que hem d'intentar omplir aquell pulmó d'aire. I perquè entenguis què se sent quan escoltem cruixits fins, si agafes el cabell i fas ric-rac, ric-rac, salut, inspira't!